La presència d'orenetes anuncia l'arribada del bon temps, però la data varia d'any en any. Podríem endevinar que estan a punt de deixar-se veure abans d'observar-les directament? Això ja és possible gràcies a l'Eurobird, un portal que es va presentar a Brussel·les durant la Setmana Verda. Coordinat per l'Institut Català d'Ornitologia, recull les observacions que realitzen més de 100.000 voluntaris de tota Europa. Així s'obtenen milions de dades que permeten fer un seguiment de diverses espècies. Prenguem l'exemple de les orenetes. Aquí es pot veure com varia la seva presència a tot el continent al llarg de l'any. I a la part dreta, això es pot relacionar amb la temperatura o amb la precipitació a cada zona. Els aficionats a l'ornitologia comuniquen el lloc i dia on han vist cada espècie. Les dades permeten estudiar l'impacte del canvi climàtic en la distribució d'una espècie. I hi ha altres possibilitats. Per temes de turisme ornitològic pot ser molt interessant, per temes de gestió dels espais naturals també, per temes de que fins i tot la gent pugui decidir quan visita un lloc concret en base a aquesta informació, també vull dir que aplicacions pràctiques realment n'hi ha un munt. Com ara saber quan arriben els ocells a una instal·lació eòlica o a les proximitats d'un aeroport i prevenir accidents. Unes aplicacions possibles gràcies al nombre creixent de persones seduïdes pel món dels ocells.